A mitjans d'estiu comença a ser època de fer balanç als xiringuitos de la platja. Després d'uns mesos de maig i juny amb força mal temps, sembla que durant el mes de juliol ha millorat i agost continua amb la mateixa tònica. Se ha notado julio, la segunda igual ha sido mejor. O sea, después de un junio y un mayo un poco flojitos por el tiempo, el calor que no llegaba y todo, pues julio sí que ha remontado bastante y se ha notado más la segunda, realmente, y agosto un poquito. Al principi una mica fluixeta, al mes de maig i a mitjà de juny molt fluixet, però bueno, l'hem recuperat al juliol, que ha sigut un mes molt bo. Hace más tapeo, no, tampoco se estira mucho, pero van haciendo, se nota un poquito que dice uno, bueno, ya en la playa se gasta algo más, se nota más que en un bar, por ejemplo, se dejan más. Un altre element que continua influint en la recaptació dels bars a peu de platja és el fet que la crisi continuï. Tot i això, sembla que la temporada serà com a mínim com la de l'any passat o fins i tot millor. Este chiringuito, lo que pasa que el año pasado fue el primero y entonces este año ya se nota el haber estado antes abierto y este año lo vemos más, con más movimiento, sobre todo fines de semana. Ha hagut gent de tota mena i la crisi s'ha notat però no gaire, al juliol almenys. S'espera que el bon temps del mes d'agost ajudi a remuntar una campanya estiuenca que va començar més aviat fluixa.